Hola, bon dia. Benvinguts a aquesta emissió de la presentació que ens faran les nostres companyes i tripulants de la nau, de la nau Hipàtia 1, d'aquesta experiència tan interessant que portaran d'aquí en pràcticament 15 dies, perquè de fet estan a punt enclaustrar-se en aquesta mena de espai sideral, per dir-ho d'alguna manera, que estaran relativament a prop i relativament lluny i que s'han prestat precisament a fer-nos tota una presentació de la seva experiència perquè puguem fer tot un seguiment de una situació que no és molt típica, és a dir, que hi hagi una sèrie de persones que estiguin simulant, estan situats a Mart i a la vegada doncs, tinguin la possibilitat de que totes elles siguin dones, no? Que també és una situació també bastant atípica. Amb nosaltres està la Txell Graner. La Txell Graner és la representant, d'alguna manera representa el Departament de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya. Aquesta iniciativa l'estan realitzant conjuntament els dos departaments, Polítiques Digitals i el Departament d'Educació, i ella d'alguna manera representa aquesta altra pota important del projecte. Hola, Txell. Hola, bon dia, Fèlix. Merci per la presentació. Sí, nosaltres des de Polítiques Digitals ens encarreguem del Pla Dona TIC i promoure totes aquestes vocacions tecnològiques entre els més petits i petites, i per això estem aquí, per escoltar avui què ens diuen les noies d'Hipàtia. Molt bé. Doncs com les persones més importants que hi ha en tota aquesta trobada doncs sou vosaltres que esteu a l'altra banda de la pantalla i les dues persones que representen a Hipàtia, les presentem ara. Anirem entrant-les una a una. Hola, Neus. Hola, la bon dia. Neus Sabater és una de les tripulants, l'altra és la Cesca Cufí. Hola, bon dia. Són dues de les múltiples companyes que estaran en aquella estació espacial i que els donen l'oportunitat també perquè us expliquen a vosaltres en què consisteix tota aquesta experiència. Sortint nosaltres de pantalla, us deixem només a vosaltres. Sembla que tenen una presentació que ara la nostra companya, la Mariona, doncs la posarà en pantalla i esperarem al final per poder formular les preguntes. D'acord? Molt bé. Doncs moltes gràcies. Hola, bon dia a totes i a tots. Nosaltres doncs, som la Neus i la Cesca, som membres de la tripulació Hipàtia 1. Hipàtia 1 és una tripulació formada per 9 dones catalanes amb treballs relacionats amb la ciència i la tecnologia, i anirem a desenvolupar un projecte, una missió anàloga marciana. Què és una missió anàloga a Mart? Tindríem el vídeo ara. Vale. Una missió anàloga és una missió de simulació. Simularem que estarem en el planeta, a la superfície del planeta vermell, i allà doncs haurem de dur a terme diferents projectes de recerca que cada una de nosaltres ha triat i ha desenvolupat per aquesta missió, i doncs una missió anàloga simula tot allò que es pot simular a la Terra relatiu a Mart. Nosaltres estarem en una estació que es diu la Mars Desert Research Station, que és una estació que està al bell mig del desert de Utah, als Estats Units. És un desert on hi ha molt poqueta aigua, com hi hauria doncs, a la superfície de Mart no hi ha aigua, però clar, té moltes diferències respecte a Mart, no? Mart doncs, és un planeta on la gravetat és molt més petita que la gravetat de la Terra. En concret, doncs, té 3 vegades menys de gravetat que la Terra. Això, evidentment, no ho podrem simular perquè estarem a la Terra. També nosaltres, quan obrirem la porta, doncs, tindrem una atmosfera, podrem respirar, però a Mart no podríem fer això perquè l'atmosfera doncs, és molt fina, hi ha una atmosfera molt petita, i a més és una atmosfera que està bàsicament formada de diòxid de carboni, llavors no podríem respirar. Això també ho simularem, nosaltres no podrem obrir la porta i sortir a passejar perquè evidentment doncs, això a Mart tampoc es podria fer.
Tampoc podem simular la radiació que rep la superfície de Mart, perquè també estem a la Terra, però hem de fer com si estiguéssim subjectes a aquesta radiació. No? Per tant, portarem uns trajos especials, com si haguéssim de respirar a través d'aquestes bombones, etc. No? Per què és interessant aquests tipus de missions? Sobretot per desenvolupar estratègies d'una possible missió a Mart, com ens hauríem de comportar, quins són els protocols que hauríem d'establir i quines serien les dificultats que ens trobaríem. Una d'elles, per exemple, és no tenir gaire quantitat d'aigua. Tindrem l'aigua molt, molt limitada. Nosaltres estarem allà durant 15 dies i estarem completament confinades, cosa que tots vosaltres, doncs ja és una cosa que ja hem viscut durant el Covid, no? Abans potser sonava una mica més exòtic, ara tots ens hem una mica més acostumat, però vaja, allà doncs no tindrem, per exemple, internet, no tindrem telèfons, no ens podrem comunicar amb ningú de l'exterior de la base. Doncs exactament com si estiguéssim a la superfície de Mart. Aquí veieu en el vídeo una mica com és l'estació i on està situat. No? Hi ha uns mòduls ben petits allà on estarem i altres mòduls on podrem desenvolupar els nostres experiments. I una qüestió interessant d'aquest paisatge és que s'assembla bastant al que podria, o a les imatges que ens envia el Perseverance, que ara mateix es troba, és un robot que es troba a la superfície marciana i que treu imatges diàries d'una mica dels entorns. I també tenim aquest color vermellós que és degut a les terres que hi ha d'òxid de ferro i una orografia molt semblant. I això també permet a nivell psicològic sentir que estem en un lloc molt aïllat, no? I que realment l'aspecte exterior s'assembla molt al planeta vermell. Com ha dit la Cesca, aquí veieu com quan sortirem a l'exterior haurem d'anar vestides amb aquests trajes espacials simulant una mica l'absència d'oxigen que hi ha a la superfície marciana. I, per tant, sortirem a fora a fer exploracions en condicions una mica de vestit i de situació marciana. Vale, ja podríem passar a la següent diapo. Bé, la missió Hipàtia. Doncs, a veure, aquesta missió hem dit, d'una banda, les que la conformem, que és una missió espacial perquè parla de la recerca relacionada amb l'exploració de l'espai i, en concret, de l'exploració que es vol fer anant a Mart cap allà al 2040. I, per tant, ens hem de preparar i hem de començar a simular les condicions que tindríem si anéssim i viatgéssim al planeta vermell. I també és una missió espacial. Per què és espacial? Doncs perquè posa el focus en la dona. És a dir, aquesta missió també vol reivindicar el paper que tenen les noies i les dones per formar part del que sigui l'exploració de l'univers. Com veieu aquí, hi ha el logotip de la nostra missió, que es diu Hipàtia 1, que és un logotip que ha dissenyat una de les tripulants, l'Anna Bach, i que anirà com a escut als vestits d'astronauta que ens han fabricat i ens ha dissenyat la Sabina Thompson, que és una americana, una enginyera espacial, que ha fundat una empresa que es dedica a dissenyar trajes espacials especialment per dones. La nostra tripulació, anàloga, és multidisciplinar. Què vol dir això? Vol dir que anem dones que treballem en diferents disciplines. L'enginyeria, la biologia, la ciència espacial i també el periodisme. És intergeneracional. Què vol dir això? Doncs vol dir que hi ha des de dones molt joves, com ara l'Helena Arias, que té 20 anys, i jo mateixa, que soc la més sènior i que d'aquí de 3 dies faré 48. I, per tant, també anem representades totes les edats. Quins són els objectius de la nostra missió? Doncs, en primer lloc, fer recerca, com ha dit la Cesca, anirem a l'estació i, per tant, allà podrem crear unes certes condicions que ens permetrà fer recerca en condicions que s'anomenen de simulació. D'altra banda, també volem divulgar. Una de les missions d'Hipàtia, objectius, és explicar a vosaltres, per exemple, i a la resta del públic general, què és el que es fa en una d'aquestes missions i quina és la nostra recerca. I també volem inspirar i promoure referents femenins, perquè també volem enviar el missatge de que per participar de l'exploració espacial es pot fer des de Catalunya i es pot fer també sent una dona. Si anem a la següent transparència,
Ara us presentaré qui som aquestes 9 dones que formem part d'Hipatia U. Endavant. Aquí, molt bé. Aquí veiem les 9 dones. Començarem per la Mariona. La Mariona és la comandant de la missió i juntament amb la Carla van ser són les que van pensar aquesta missió i la van organitzar. La Mariona treballa a l'MIT, que és el Massachusetts Institute of Technology a Boston, i fa la tesi doctoral amb exoplanetes. Ella es dedica a l'astronomia. La Carla, que la teniu aquí al mig, és biòloga humana especialitzada en neurociència. Vol dir que estudia aspectes del cervell. I ha treballat els darrers anys com a divulgadora científica a la Fundació La Pedrera. L'Ariadna treballa a la NASA i és astrodinàmica i el que fa és calcular les òrbites dels objectes i naus que s'envien a l'espai, com per exemple el telescopi James Webb, que es va enviar a l'espai l'any passat. Tenim a la Laia, que és biòloga i s'especialitza en biologia animal i en particular en el desenvolupament dels peixos. Ella treballa a l'Institut de Ciències del Mar i és investigadora científica. La Núria és periodista i va ser premiada i reconeguda perquè durant la pandèmia va relatar molt bé en els mitjans, a TV3, a Catalunya Ràdio, etc., com s'estava desenvolupant el Covid. Aquí també en tenim a mi, jo soc la Neus, ja m'han presentat, i em dedico a desenvolupar bateries i sistemes d'energia de petit format. Soc investigadora científica a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona. Aquí baix a la Cesca, que també la tenim avui aquí. Ella treballa com a enginyera espacial a Airbus. No sé si us sona, però Airbus és l'empresa que fa avions. No sé, segurament, si heu anat amb avió, heu pujat a un d'aquestes a un avió fabricat a Toulouse, a l'empresa de la Cesca. Ella es dedica a dissenyar sistemes de navegació i satèl·lits. L'Anna és matemàtica i treballa com a analista de dades i a la vegada també treballa com a artista i ha sigut responsable del disseny del logotip de la missió. I finalment, la més jove és l'Helena. L'Helena encara està estudiant la carrera, estudia 2 carreres a la vegada, fa enginyeria mecànica i electrònica i també assignatures de física. I a la vegada cal destacar que és l'esportista de l'equip, ja que també es dedica com a esportista professional a tir olímpic. Molt bé, doncs tenim la missió. Anem a parlar dels projectes científics. Els projectes científics que es duran a terme durant la missió Hipatia abarquen 4 disciplines. En primer lloc, l'astronomia. Per exemple, la Mariona farà... Si heu vist les imatges de la base, hi ha un telescopi que permet fer observacions de les estrelles, ja que allà on anirem hi ha unes condicions atmosfèriques perfectes per fer aquest tipus d'observacions, ja que estem aïllades de la civilització, molt lluny del primer ciutat poblada i l'atmosfera és molt, molt neta. I, per tant, la Mariona i l'Ariadna faran observacions espacials. A nivell d'enginyeria, per exemple, jo em dedicaré a desenvolupar unes bateries espacials que funcionaran amb l'orina de les tripulants. I, per tant, el que provaré és de desenvolupar un nou sistema de generació d'energia que no ens haguem d'endur a Mart, sinó que el puguem fabricar un cop arribem allà. A nivell biologia es faran diferents estudis, com per exemple, la Carla estudiarà com ens comportem a l'hora de dormir i a l'hora de sentir l'estrès d'estar confinades durant 15 dies en aquestes condicions simulades. I la Laia estudiarà com afecta la gravetat, la microgravetat, als peixos que ens durem a la base. I, finalment, cada dia la Núria, la periodista, confeccionarà un blog on explicarà i divulgarà les nostres activitats diàries i com ens està anant una mica la recerca a dins de l'estació. Expliques tu, Cesca? Sí. A part dels nostres projectes de recerca, que ens ocuparan a la major part del nostre dia, dins d'una missió, com ha dit la Neus, ha començat parlant de la Mariona i ha dit la Mariona és la comandant de la missió. I és que dins d'aquest grup nosaltres també tenim les tasques de desenvolupar, tenim un rol, un paper a desenvolupar dins del grup. La Mariona és la comandant de la missió. Per què? Perquè ella ja ha estat en aquesta estació una vegada, ja ha participat, coneix bé l'estació i ella és la cap del grup, la persona que té més responsabilitat i ha de prendre les últimes decisions. Després tenim l'executive officer, que és la Carla.
Ella és com la mà dreta de la Mariona i l'ajuda en tots els temes d'organitzar i les activitats i també a la presa de decisions. Aquestes dues persones són les persones, diguéssim, més claus en la responsabilitat de tot el projecte. No? Després, la Neus i jo mateixa som les enginyeres de la tripulació. Això què vol dir? Doncs com a enginyeres som les encarregades de reparar tot allò que s'espatlli. Ja pot ser el sistema d'aigua, ja pot ser els lavabos, ja pot ser els llums, les antenes o fins i tot els experiments de les altres companyes. Si hi ha alguna cosa que no funciona, nosaltres hem d'estar allà i hem de poder solucionar-ho el millor possible. Després tenim doncs, la Laia. La Laia és la Green Hub Officer, doncs és la persona que cultiva les plantes i s'encarrega de l'hivernacle. Això és molt important perquè, de fet, en una missió espacial i en el nostre cas en una missió simulada, també menjarem el menjar que mengen els astronautes. Això vol dir molt de menjar deshidratat. I l'única font de menjar fresc és el mateix hivernacle que tenim a la base. Llavors, això, en aquesta estació, nosaltres hi estarem 15 dies, però en aquesta estació hi van passant altres tripulacions. Sempre ja està habitada aquesta estació. Llavors, entre totes les tripulacions es va mantinguent aquest petit hort i doncs nosaltres també el continuarem cuidant i podrem menjar doncs, aquelles plantes i fruites i verdures que puguem anar obtinguent durant aquestes 2 setmanes. Doncs, la Laia té també doncs, un paper bastant clau en el benestar de la tripulació. També relacionat amb el benestar de la tripulació, doncs, tenim l'Ariadna, que és la cap de seguretat i de sanitat. Doncs, és una persona que té doncs, formació en primers auxilis i ella doncs, s'encarrega també tot el tema d'alimentació, si algú necessita prendre algun medicament, si alguna persona no es troba bé, doncs l'Ariadna és l'encarregada. I després, per últim, però té un paper també molt important, doncs tenim la Núria. Ella és periodista, com ha dit la Neus, i ella s'encarrega doncs, de tota la comunicació que hem de tenir amb els organitzadors de l'estació. Doncs, l'estació està organitzada per una associació que es diu Mars Society i doncs, cada dia hem d'enviar uns informes als encarregats doncs, de la Mars Society explicant una mica com ha anat el dia i si hem tingut algun problema. És l'única comunicació que tenim amb l'exterior, per tant és superimportant doncs, que la poca comunicació que tenim la puguem doncs, dedicar a explicar si tot ha anat bé o si tenim algun problema. Vale. Com podeu seguir la nostra aventura? Nosaltres el que volem fer és compartir amb totes vosaltres el que estem fent, la nostra recerca i la nostra missió. L'any passat vam desenvolupar el curs d'astronautes juntament amb Habilis, la plataforma educativa de Bacus, i van participar uns 200 nens i nenes entre 6 i 12 anys per fer aquest curs. És un curs en diferents mòduls, hi ha des de art i comunicació fins biologia, tecnologia, etc., amb diferents vídeos i diferents exercicis. Aquest material ara està publicat a la web d'Habilis i podeu accedir lliurement, és gratuït i doncs, pot servir de material per als vostres professors i professores si volen desenvolupar algunes activitats similars o fins i tot les mateixes que proposem, o vosaltres a casa, amb l'ajuda de pares, mares, germans o vosaltres mateixos podeu desenvolupar aquestes activitats i els diferents experiments. Doncs en aquest curs trobareu uns vídeos on expliquen cada mòdul, una sèrie d'exercicis que podreu desenvolupar a casa. També coneixereu referents femenins en els diferents camps que treballareu. Tindreu una petita historieta sobre un astronauta que va a Mart, com nosaltres, i llavors podreu compartir aquests coneixements amb tots els amics i amigues i familiars que vulgueu. També, en concret, perquè hem presentat aquest projecte avui amb vosaltres, és perquè la Generalitat
obre un blog, Estem a l'Espai, des d'on podreu seguir la nostra missió i ens podreu també posar preguntes que nosaltres intentarem respondre. Com ja he dit, la connectivitat serà molt, molt limitada, però intentarem que ens arribin les preguntes correctament i respondre cada dia, cada 2 dies, respondre a les vostres preguntes a mesura que passi aquesta missió. I bé, doncs tenim una pàgina web i un perfil Instagram i Twitter on podeu seguir-nos tot el desenvolupament de la missió, perquè evidentment no és només les 2 setmanes, sinó que també ara estem treballant moltíssim en preparar els nostres experiments. Hi ha molt tema de logística, com enviem les coses cap allà, etc. I llavors, quan tornarem, intentarem també desenvolupar molts cursos i material educatiu que podreu utilitzar per desenvolupar els vostres projectes a casa, els vostres experiments, tant a casa com a l'escola, i passar-vos-lo tan bé com intentem passar nosaltres, no? La millor manera d'aprendre i fer ciència és provant, no? Com diu la dita, fent i desfent s'aprèn l'aprenent. Doncs molt fan d'aquesta dita, crec que és la millor manera d'aprendre i, a més, passar-s'ho bé amb la ciència. Molt bé, moltes gràcies, Neus, moltes gràcies, Cesca. Realment l'experiència és per apuntar-s'hi i poder anar, O sigui que no... Us seguirem perquè, lògicament, doncs, les condicions per poder participar en aquesta experiència són molt exigents. Suposo que física, psicològicament i també indiscutiblement perquè l'espai és limitat i no sempre doncs, l'aportació de gent que vagin allà a visualitzar la informació aporta alguna cosa a la investigació. El que m'agradaria dir, que no ho he dit, és que per què ens diem Hipàtia 1 i no només Hipàtia? I és que Hipàtia 1 és una primera missió, però el nostre objectiu és desenvolupar moltes més missions com la nostra i doncs us convidem a totes les nenes i noies que estigueu motivades en aquest projecte a seguir-nos perquè possiblement doncs, en el futur pugueu ser també part d'una tripulació d'Hipàtia. Perfecte, és una bona invitació. Esperem que d'aquí a 10 anys alguna de les participants en l'Hipàtia 10 doncs digui jo vaig ser un dels que us estava escoltant en l'Hipàtia 1. Perfecte. Jo us faria moltes preguntes, però avui els protagonistes en principi són, i els que necessiten saber respostes, són els alumnes que estan amb els centres educatius. Us estan seguint 42 connexions. Això no vol dir que siguin 42 persones, perquè estem convençuts que molts són grups classe i, per tant, doncs, aquestes 42 multiplicades per 30 doncs, són molta gent. És a dir, que ha tingut molt d'èxit aquesta proposta. Jo dono passo a que la Mariona vagi presentant aquí les preguntes que han fet des dels centres educatius. Les van enviar fa uns quants dies i ara també estan enviant res més. Donarem un cert temps per poder respondre unes quantes i les que no es puguin, després ja us explicarem com quedaran reflectides en tot el seguiment de l'experiència. D'acord? Doncs endavant, Mariona, quan vulguis. Jo us deixo ara de moment. Molt bé. Des de l'Institut Montsacopa d'Olot us pregunten... Bueno, no us ho llegireu, podeu llegir vosaltres directament. Heu hagut de pensar per algun procés de selecció? Heu hagut de passar per algun procés de selecció? Digues, Cesca, digues tu. Vale. Sí i no. No hem passat per cap procés de selecció com entenem procés de selecció, no? Aquesta primera edició, de fet, com ha dit la Neus, va ser creada per la Mariona i la Carla. Fa més o menys 2 anys es van trobar en una reunió sobre unes presentacions al febrer, durant el Dia de la Dona i la Ciència, i la Mariona havia estat rumiant aquest projecte durant bastant de temps i li va dir a la Carla: Carla, què et sembla? M'ajudaries a fer el projecte Hipàtia. I la Carla, com que també és una noia molt motivada, va dir de seguida que sí. I elles dues van ser les persones que van reunir tot l'equip. Elles, doncs, per les diferents
a la feina que feien, etc., doncs ens coneixien a totes, no? Jo, per exemple, només coneixia la Mariona, no? I va ser la persona que em va trucar i em va dir, ostres, d'aquí 2 setmanes hem de presentar una proposta. T'apuntes? I va ser, ostres, doncs sí, va, no m'ho penso. I van ser elles dues, no?, una mica que van fer aquesta selecció. Amb totes les persones que coneixien, van pensar quins eren els perfils que s'adaptarien millor per formar aquest equip, no? Que sigués un equip on hi haguessin doncs, bastants perfils diferents, de persones diferents, amb coneixements diferents, i va ser la selecció que van fer elles dues. D'aquí al futur sí que volem fer unes seleccions una mica més estàndard, no? Entre totes, doncs, si hi ha noves missions, doncs posarem una mica nosaltres de criteris i fer-ho una mica més estandarditzat, no? D'acord, moltes gràcies. Alguna pregunta més, Mariona? Quines mesures prendreu contra la manca d'oxigen i la radiació solar? Bé, de fet, com ha dit la Cesca, allà, com que anem a Utah, anem a la Terra, sí hi ha oxigen i no hi ha la radiació que hi hauria a Mart, però el que fem en simulació bàsicament és doncs, quan estiguem a dins de la càpsula, se suposa que la càpsula ens aïlla de l'exterior i per tant dins de la càpsula podem respirar i viure tranquil·lament, no? Vestides com ara amb aquesta samarreta que porto, no? Que portarà doncs, és l'equipació de la tripulació. I quan sortim a l'exterior ens haurem de posar un tratge espacial. I per tant portarem doncs com un mono i un casc, que evidentment estarà en ambient d'oxigen, però simula una mica les incomoditats que tindrà una persona que estigui a Mart, un astronauta que estigui a Mart i hagi de sortir de la càpsula. Molt bé. On menjareu i què menjareu? Sí, menjarem bàsicament menjar deshidratat, com fan les astronautes a l'Estació Espacial Internacional, i també és un menjar que podem trobar, per exemple, a les botigues de material de muntanya, no?, per fer excursions i així, doncs, que pesa molt poc. És un material, doncs, és un menjar, diguéssim, que és com els plats que podríem menjar a casa, que es deshidraten, ja estan cuinats, es treu tota l'aigua i llavors simplement s'ha de posar aigua calenta, es remena una mica, el menjar agafa l'aigua i es pot menjar. Doncs bàsicament serà això, no són coses molt bones i bueno, ens haurem d'adaptar a menjar això. Llavors hi ha l'hort i l'hort és molt important perquè és l'únic menjar doncs, fresc que tindrem i allà doncs, no sabem exactament què hi ha encara, perquè és una mica depèn de les estacions. Allà ara comença a fer bastanta calor, al desert de Utah, per tant, doncs, veurem què hi ha. Sabem que hi ha cosetes fresques i que haurem de seguir cultivant, però veurem què ens trobarem. Molt bé, molt interessant. Quins sacrificis personals o professionals heu hagut de fer per tirar cap endavant aquest projecte i com heu tractat per assegurar-vos que no afectin la vostra feina i el vostre projecte Hypatia? Bé, a nivell professional, doncs hem hagut de compaginar la feina que fem el dia a dia amb la preparació de la missió. Tant la Cesca com jo hem hagut de preparar, estem encara preparant els nostres experiments i, per tant, hem de dedicar temps extra, ja sigui el cap de setmana, ja sigui després de la jornada laboral. I a nivell personal, doncs jo, per exemple, tinc 2 fills, un fill de 10 i una que fa 5è i una filla de 13 que fa segon d'ESO, dels quals m'allunyaré durant 20 dies, no? I doncs llavors crec que al final serà una experiència maca. Com ha dit la Cesca abans, estarem molt limitats en comunicació, per tant, durant 20 dies no podré parlar ni podré enviar whatsapps, però en canvi sí podré escriure correus, no? I per tant, doncs, és un altre sacrifici personal que farem a nivell familiar, però també trobo que serà interessant doncs, durant 20 dies comunicar-me amb els meus fills i amb el meu marit només a nivell de correu. No? Es comunica com abans, quan la gent viatjava abans, antigament, no? I només hi havia les cartes. Però bueno, en aquest cas, no sé si tu pots dir alguna cosa més, Cesca, sobre... Sí, no, el fet també que aquest projecte el desenvolupem a banda de la nostra feina, no? Sí que algunes companyes estan més en relació amb el que fan amb la seva feina del dia a dia, no? Per exemple, doncs la Mariona treballa
està acabant un doctorat, no?, en astrofísica, llavors manipulació de telescopis i anàlisi de dades està més en acord amb el que està desenvolupant. En el meu cas, per exemple, el meu experiment serà sobre un organisme, és un organisme unicel·lular molt interessant, el blob, que us recomano molt estudiar perquè és super interessant i podeu tenir a casa i podeu fer experiments. I llavors és un estudi molt més en el camp de la biologia que en el camp de l'enginyeria espacial, no? Que és la meva professió. Llavors sí que m'ha requerit molta feina a les nits i els caps de setmana per desenvolupar aquest experiment. Però llavors també és una oportunitat d'aprendre, no? Perquè jo biologia no feia des que havia estudiat ESO, així que és una manera d'aprendre i també aprendre de les companyes, no? Per exemple, de la Laia, que ella és biòloga i especialista en genètica, llavors puc aprendre moltíssim d'ella i és com l'oportunitat per dir, ostres, tinc algú, un especialista, no?, que em pot ajudar a aprendre i a fer aquest experiment. Molt bé. Què espero que us aporti aquesta experiència? Ui, doncs, a nivell professional, a mi, i personal, m'aportarà el que es diu treball de camp. És a dir, jo sempre he treballat en el laboratori, en condicions de laboratori, i sempre, si m'ha faltat un material, me'l demano i me'l porten i el compren i segueixo els experiments. El que no havia fet mai és, per exemple, desenvolupar unes bateries que han de donar energia mentre estem allà, sense havent-ho de planificar d'avançada i sabent que si m'he deixat un material o tinc algun problema, entre és que jo haurem de reparar i haurem de solucionar-ho sense poder trucar a Amazon i que ens enviïn una peça nova. Llavors, això és el treball de camp que jo crec que serà molt interessant. Després hi ha l'experiència personal d'estar aïllades. Clar, com hem dit, la condició de simulació és que està emplaçada a l'estació a un lloc perquè realment sentis aquest aïllament de la humanitat i que cada dia vegis aquell paisatge marcià i, per tant, també espero que m'aporti coses a nivell personal i a nivell, no sé, transcendental, filosòfic. També vull dir que serà molt interessant viure 7 persones juntes, perquè som 9, però anirem 7. Les altres 2 noies estan de backup, que vol dir que elles se sumarien a la missió si alguna de nosaltres no hi pogués anar. I, per tant, la convivència de 7 persones... Penseu que la càpsula té 8 metres de diàmetre i 2 plantes, i allà hem de conviure les 7 durant 15 dies. I això també penso que és un experiment també a nivell d'interrelació. I algunes de nosaltres no ens hem vist mai en persona, ens hem vist només una vegada. Fa 2 anys que treballem juntes, però jo en el meu cas, per exemple, visc a França, hi ha 2 que viuen als Estats Units i la resta al voltant de Barcelona. Llavors, és complicat veure si amb alguna no ens hem vist mai encara. I amb les altres ens hem vist un cop. Llavors serà una prova de foc això de compartir càpsula durant 2 setmanes. Una experiència psicològica molt important, molt important. Mira, Neus, lligat a la pregunta, el que has comentat ara, hi havia una pregunta que preguntaven com és possible fer bateries en orina, no? Doncs el que jo faré és respondre una pregunta que em vaig fer quan em van convidar a la missió, que era si anem algun dia a Mart, ara mateix el Perseverance s'emporta plaques solars i també s'emporta un mòdul que és de plutoni que genera energia termoelèctrica, però tot això pesa molt i jo vaig pensar, ostres, si anem a Mart potser podríem fabricar una font d'energia amb els materials marcians. I resulta que Mart és vermell perquè hi ha molts òxids de ferro. Llavors vaig estar estudiant una mica la química del ferro i vaig veure que es podia crear reaccions químiques amb ions de ferro dels que hi ha presents a Mart. El que passa que una bateria d'aquest tipus necessita un medi aquós per funcionar, però és que a Mart no hi ha aigua i tota l'aigua que puguem trobar segurament serà per beure, per regar i per netejar-nos. I llavors, com que l'aigua era un material molt escàs, vaig pensar, quina aigua podem tenir de rebuig que pugui ser adequada per fer una bateria? I vaig pensar en l'orina. Llavors, l'orina és interessant perquè la tenim de rebuig i a la vegada sabeu que, no us preguntaré si l'heu tastada, perquè no la tasteu, no cal que la tasteu, però ja sabeu que és salada. Llavors, al ser un material aquós, un líquid aquós amb moltes sals,
doncs, la fa bastant idònia per poder generar un entorn on puguin tenir lloc aquestes reaccions químiques del ferro, que són les que vull provar. I, per tant, és una mica el medi iònic conductor que faré servir per veure si podem generar energia al llarg de la missió. Molt bé. Moltes gràcies, Neus. Alguna pregunta més, Mariona? Molt bé. És només un simulacre o penseu que algun dia anireu a mar? Entenc que us pregunten a vosaltres, no? Si algun dia us apuntareu a fer un viatge directament a mar. Jo, en el meu cas, no penso anar a Mart, o sigui, no tinc pensat a la meva vida anar a Mart. Bueno, soc enginyera espacial, m'agrada molt la tecnologia i l'espai i la recerca i l'exploració espacial, però també crec que de moment, o sigui, ara la tecnologia que tenim no ens permet portar tripulacions a Mart. Per una banda, doncs, posa molts de problemes portar persones a l'espai, molts problemes de seguretat, sobretot a nivell de recepció, per exemple, de la radiació, no? És molt perjudicial per la salut. Doncs tots els temes de salut condicionen moltíssim els viatges espacials i significa això que anar a Mart, les persones que vagin a Mart rebran una quantitat de radiació molt important, cosa que pot afectar greument la seva salut. Llavors, aquest és un problema major, no només després l'estada allà, no? Sinó que hi ha el viatge en si, que són, amb la tecnologia actual, serien uns 7 mesos de viatge per arribar a Mart. Podria dir que les persones reben moltíssima radiació, cosa que pot fer, per exemple, desenvolupar càncers, entre altres. No? La tecnologia no ho permet encara i, per altra banda, també són molts diners. No? I, en la meva opinió, per ara, la millor solució és enviar robots, com estem fent. No? Els robots, no tenim tants problemes, no? A nivell tecnològic i, a més, costen molts menys diners. Llavors, de moment jo crec que és la millor solució, no? Potser en el futur podrem anar-hi. Neus, et planteja la possibilitat d'anar alguna vegada a Mart directament? Jo crec que no, bàsicament perquè s'estava parlant a nivell d'agències espacials de potser poder aconseguir aquest objectiu tan difícil que diu la Cesca cap allà al 2040 o més enllà. Jo al 2040 crec que ja tindré... Quants tindré? Quasi 60 anys, no? I jo crec que ja... No sé si... A veure, penso mantenir en forma, faig esport, intento mantenir-me en forma, però amb 60 anys jo crec que no, em descartaran per ser la primera dona a anar a Mart. No dic que no m'agradés, perquè penso que és una experiència... Això sí que et canvia la vida, però no. El que volia dir és que es pot participar en la carrera espacial sense necessitat de ser astronauta. Per arribar a l'espai es necessiten professionals de totes les disciplines, a través de l'enginyeria, a través de les matemàtiques, de la física, de la química, de la biologia, de la psicologia i fins i tot de la filosofia. El repte marcià ens espera a tots i es pot participar d'aquesta aventura des de moltes professions. I és una mica també el que volem explicar des d'Hypatia. L'assalt dels univers necessita dels homes, de les dones i de tota la gent que tingui ganes de treballar-hi en tots els enfocs. Per tant, no cal anar a la superfície marciana per sentir una mica l'excitació i l'emoció de participar en aquesta carrera espacial. Sí, m'agradaria afegir que el fet, per exemple, de fer una missió anàloga, no? O el fet d'imaginar-se com podria ser anar a Mart, fa que desenvolupem una sèrie de tecnologies que són molt beneficioses per la Terra, no? Per exemple, les plaques solars. Les plaques solars van ser ideades per als satèl·lits, per ser utilitzades en els satèl·lits, perquè en els satèl·lits a l'espai no hi ha gasolineres, no ho podem fer d'altra manera, no? Per tenir energia. I el sol és una font d'energia neta i infinita, no? Llavors, aquestes plaques solars ara mateix responen a la necessitat també de reduir tota la contaminació a la Terra, d'utilitzar energies renovables. Aquesta és una de les tecnologies que s'han desenvolupat per problemes a l'espai, que a la Terra
són molt beneficioses. Igual, per exemple, com nosaltres tindrem aigua limitada, no? Com podem reutilitzar l'aigua, com podem reciclar-la, com podem gastar menys aigua, etc. Tots aquests problemes que nosaltres tindrem durant la nostra missió i que ens imaginem en una missió a l'espai, doncs totes les respostes que podem generar són respostes que podem aplicar en el nostre dia a dia. Molt bé. La Neus i la Carla tenen molta feina, estan preparant encara l'entrada, no? D'aquí 15 dies entraran allí en l'estació de Utah i ens han demanat que acabés en una hora o així tota la seva presentació. Si us sembla, hi ha moltes preguntes que, degut a que les respostes no són fàcils, no? Perquè realment han fet preguntes molt interessants, presentarem, si us sembla, dues més i després us deixarem que podeu continuar la vostra feina de preparació. La resta de les preguntes us les passarem per veure si vosaltres tranquil·lament en aquests dies aneu podent respondre-les i nosaltres les farem públiques perquè tothom marxi amb la tranquil·litat de que les seves preguntes han tingut alguna resposta per part de la tripulació. Us sembla, Neus i Cesca? Molt bé. Sí. Doncs, Mariona, pots posar les dues últimes preguntes? A quina edat, una molt interessant, a quina edat vau tenir clara la vostra vocació? Teníeu 10 anys, diu una persona de 10 anys, com nosaltres? És a dir, jo ja puc començar a pensar que d'aquí a 10 anys estaré aquí presentant l'Hipàtia 10 o l'Hipàtia 12? Vas tu primer, Cesca, o jo? Vale. No, jo a 10 anys jo volia ser veterinària o cantant, i no vaig ser cap de les dues coses. Cantant menys, veterinària em queda una mica més a prop, però la meva veu no és la millor del món. No tenia gens clar i, de fet, a segon de batxillerat encara estava pensant a veure exactament què feia, perquè m'agradava molt la ciència. Deia, ostres, potser faré física, no? Però els meus pares deien, física no és gaire aplicable, no? Era com més, algo que sigui més aplicable. I fins i tot vaig dubtar en filosofia. Allò, a l'últim moment, no? A la meva selecció de selectivitat hi havia filosofia. I, de fet, quan estava a la carrera, em vaig apuntar també a literatura comparada, a estudis de literatura, no? I la meva resposta és una mica com no ho tenia clar. Per ser una bona professional i per tenir una passió per la ciència, no vol dir que hagis de renunciar a tota la resta, no vol dir que ho hagis de tenir superclar. Jo crec que el més important és passar-s'ho bé i acabar triant una cosa que t'agradi i això, que estiguis contenta i content de fer-ho cada dia, i no vol dir renunciar a altres coses, no? Allò que diem ciències i lletres, no sé què, tal. No, podem fer moltes coses i a vegades triem una cosa i no ens acaba agradant i en triem una altra. No passa res. Sí, jo vinc a dir el mateix que tu, Cesca. Jo als 10 anys jo només pensava en jugar i en fer les assignatures que em donaven, i quan hi havia examen estudiava, i a mi no me'n parlessis de què seria quan sigues gran. Ja et faltava molt. Amb 10 anys et falta molt, no? Jo diria el mateix que la Cesca. No us preocupeu. O sigui, a mi m'agradava tot. Era curiosa i tenia molta curiositat per les coses i per aprendre coses noves. Segurament pot passar que acabeu treballant en les professions de quan tingueu 30 anys encara no existeixin avui. Penseu que ara, per exemple, la intel·ligència artificial ha aparegut ara fa poc, el ChatGPT, i això donarà llocs de feina nous. I ara, amb 10 anys, com has de pensar de què treballaràs, no? És a dir, jo també donaria la mateixa consigna. Feu el que us agradi, el que us cridi l'atenció, perquè al final treballar ocupa gran part del nostre dia a dia, i què menys que arribi diumenge i diguis que bé, que demà vaig a treballar, no? Demà vaig a fer bateries, guaita, quina alegria, no? Jo penso que això és molt important. Per tant, jo no triaria mai res que fos per guanyar diners o perquè m'ho diuen els meus pares o els meus mestres. Feu el que us agradi, perquè si feu alguna cosa que us agrada, treballareu més de gust i esdevindreu més bons en allò que feu. I, per tant, és totalment normal que amb 10 anys no penseu què fareu. Ja us ho trobareu si arribeu a quart d'ESO, pensareu si voleu fer un grau, si voleu fer una carrera, si voleu obrir una botiga. El que feu, feu amb ganes i amb passió. Jo seria la meva recomanació. Molt bé. Doncs, si us sembla, una última pregunta, havíem comentat. Penso, quin tipus de plantes plantareu a l'hivernacle i com ho transportareu tot el material cap a Mart?
entenc que seria hipotèticament en un viatge que realment es realitzés a Mart. Bé, el que farem, que no serà Mart, serà Utah, és que utilitzarem l'energia de les bateries que faré per alimentar uns leds que faran una il·luminació espacial que permetran germinar brots de soja. I esperem que en 15 dies tinguem ja unes bones brots de soja per menjar-los frescos. Això és una cosa que portarem, les llavors es compraran als Estats Units i es portaran a Utah i des d'allà doncs, es farà el creixement. Entenc que no hi hauria cap problema per traslladar aquestes llavors a Mart en 7 o 8 mesos de viatge. El que passa que, com ha dit la Cesc, que després veuríem si podríem aïllar-los de les radiacions que hi ha a Mart perquè poguessin créixer saludables les plantes dins de la càpsula. Però en principi és això. Crec que allà també ara mateix hi ha tomàquets i, per tant, crec que disfrutarem de tomàquets frescos i poca cosa més. Però, en principi sí, les llavors poden viatjar i es poden fer créixer in situ. Sí, la soja és una llavor que creix molt ràpid, també, llavors és ideal per cultivar-la durant 2 setmanes. Clar, si pensem en tomates, les tomates tarden molt més, llavors ja durant les tripulacions les tripulacions anteriors han anat mantinguent, cuidant aquest hivernacle i després nosaltres continuarem fent el mateix. I era una pregunta doble, la següent era com transportareu el material. Hi ha material que enviem cap allà, hi ha material que el posarem a la motxilla i la maleta i ens l'emportarem amb avió. Hi ha un material molt especial, que és el material de l'experiment de la Laia. La Laia portarà material genètic dels peixos i aquest material genètic s'ha de transportar a menys 20 graus, una part a menys 20 graus, una altra part refrigerat, i sí que necessita un transport especial. Hi ha empreses que es dediquen a això per transportar material de laboratori i aquell material es guardarà a l'associació uns locals de la Mars Society, de l'organització de l'estació, on s'hi tenen una nevera especial per posar aquest material a menys 20 graus. Molt bé, doncs moltes gràcies. Queden encara moltes preguntes i preguntes molt, molt, molt interessants. Esperem també, estem convençuts que quan tingueu l'oportunitat de respondre-les, doncs les respostes també ho seran molt i podran obrir algunes expectatives i algunes altres preguntes, perquè a vegades les preguntes comporten i les respostes comporten altres preguntes. Van quedar amb la tripulació que al llarg de tota la seva estància allà anirien formulant-los preguntes, van posar un límit perquè ja han comentat que hi ha unes limitacions de comunicació i que, per tant, a més, van allí a fer una sèrie d'experiències i tampoc és qüestió de que tot el temps estiguin dedicades a respondre preguntes. Seleccionarem algunes preguntes, intentarem agrupar sobre aquelles preguntes, totes aquelles que realment puguin tenir una base comú i les anirem enviant i elles, a mesura que les vagin responent, les anirem visualitzant en el web que després us ensenyarem. Neus, Cesca, us demanaríem que us quedessis una de les dues com a mínim perquè havíem preparat una sèrie de preguntes a tot el col·lectiu per veure si, com havia quedat, què és el que pensaven de tota la vostra exposició en relació a aquestes preguntes que formuleu i ens agradaria, en tot cas, que a partir de les respostes vosaltres mateixes estiguéssiu comentant-les, perquè tot i que poden haver alguna pregunta més o menys correcta, doncs segurament seria interessant veure com es va distribuint els nostres, les persones, els alumnes que estan a l'altra banda, com ho van distribuint les seves respostes. Per poder entrar, teniu aquí mentimeter.com, us demanarà, el podeu fer en el mòbil perfectament, veureu que ja us demanarà un codi de 2, 4, 6, 7 dígits, és el 31 25 56 6 i donarem un minutet perquè pugueu respondre a aquesta primera pregunta. Hi ha 4 preguntes, anirem passant per elles i finalment ens acomiadarem de la Neus i de la Cesca i continuarem la presentació en el que us proposarem d'aquí fins a finals d'abril. Quan vulgueu. Comencem a rebre les primeres respostes.
Bueno, ara van arribant més ràpidament. Sembla que ha quedat clara que la radiació marciana no La és una de radiació... Estant a la Terra, la radiació marciana resulta complicat que pugui ser una resposta alternativa, no? Molt bé. Hi ha molta diferència de gravetat entre la Terra i Mart? Sí, doncs, a Mart hi ha una tercera part de la gravetat de la Terra. Doncs 3 Una tercera vegades part. menys gravetat. A la Terra Mhm. tenim 9 metres per segon al quadrat i a Mart tenim 3. Això vol dir que pesar-se allà no és una bona alternativa, no? És a dir, que quan arribessis a la Terra el resultat seria diferent, no? Sí, allà pesem 3 vegades menys. Molt bé, l'esportista del grup s'ho passaria molt bé. Faria salts i cabrioles Sí, sí. De fet, sí molt... que durant la... Ara ens estem... Bueno, l'esportista l'Helena ens ha desenvolupat uns exercicis doncs, personalitzats per cada una que estem fent abans de la missió i uns exercicis durant la missió. I aquests exercicis estan adaptats també per tenir una càrrega, diguéssim, de gravetat important, és a dir, amb els pesos i així, no? Perquè els astronautes, per exemple, a l'espai, els problemes que tenen respecte a que no estan subjectes a la gravetat és la descalcificació dels ossos. Llavors, si busqueu alguns vídeos, veureu que tenen una cinta de córrer a dins de l'Estació Espacial Internacional on es lliguen a la cintura amb uns elàstics que els fan pressió com si estiguessin subjectes a més Clar, gravetat. perquè si no, cada pas que fessin sortirien cap a la part de dalt, no? És a dir, qualsevol impuls que realitzessin hi hauria una reacció Sí. contrària que seria dificultaria molt el realitzar un exercici, no? Molt bé, molt bé. Sí. Bueno, com no sabem exactament quina és la quantitat d'alumnes que estan responent directament, potser estan responent a partir de l'ordinador dels professors, passem a la següent. Queda clar, no sé, voleu comentar una mica les dues respostes majoritàries que hi ha hagut? Sí, aquí hi ha una resposta correcta, això sí. Són les sortides extravehiculars. La radiació marciana i la microgravetat ja hem vist que no ho podem simular perquè són factors ambientals que estan només a Mart i a la Terra no els tenim. El viatge a Mart tampoc el simularem perquè nosaltres anem amb avió fins als Estats Units, en cotxe fins al desert i llavors caminem i entrem a la base. Llavors aquest viatge, no tenim cap coet, no tenim cap... El desplaçament està descartat, no? Sí, llavors aquest viatge cap a Mart no el simulem. Però les sortides extravehiculars sí. O sigui, simulem, ens posem el casc, el trajo, tot, per sortir i això sí que ho simulem, com si estiguéssim a Mart. Molt bé, passem a la següent pregunta. Si puc. Ara, sí. Quant dura un viatge fins a Mart? Una setmana, 2 mesos, 7 mesos? Aquí sí que sembla que hi ha força coincidència. Molt bé, molt bé. Realment, 7 mesos a l'espai deu ser per la musculatura i per tota la biologia, la nostra biologia deu ser bastant exigent, eh? Molt bé. Doncs, com que hi ha força unanimitat, doncs sembla que la resposta correcta, no? Neus, seran 7 mesos, no? Sí, sí, correcte. Molt bé. Passem a la següent. A la tripulació manca una d'aquestes professions. Curiós.
Clar, els temes STEM, temes tecnologies, temes espai, doncs sembla que la persona que sobraria aquí seria un artista, no? Bueno, voleu comentar-ho, Neus i Cesca? Doncs sí, tenim un artista de tripulació, és l'Anna Bach, que és matemàtica, analista de dades i també és artista perquè ha dissenyat el logo de la missió i ella també té una... Això se m'ha oblidat dir-ho, és veritat, potser és culpa meva, saps que no ho he dit? No, ho has dit, ho has dit. També dibuixa còmics, no? Té un còmic, no me'n recordo ara com era el link. Anet Planet. Anet Planet. Sí, té una web i un perfil Instagram que es diu Anet Planet i dissenya tires còmiques. Quin era el professional que no vindrà en aquesta missió? No tenim cap metge. No tenim cap metgessa. No tenim cap metgessa. Clar, en aquest cas, jo penso que es pot prescindir entre cometes perquè en qualsevol situació d'emergència doncs, estaríeu a unes hores de la ciutat més propera d'Estats Units. No? En un viatge a mar, precisament, això seria bastant impensable. No? És a dir, alguna persona que pogués prendre decisions ben fonamentades seria molt fonamental. Potser en aquell cas podíem prescindir d'algun altre, però el del metge, indiscutiblement, la metgessa seria impensable. No? Molt bé. Exacte. I per últim, doncs, aquesta altra pregunta. Com definiries la missió Hypatia 1 en 2 paraules? Sembla que havien col·locat 3 possibles alternatives, doncs podeu anar responent. És un núvol de punts i les paraules que estiguin més... que siguin més freqüents, doncs aniran generant un tamany molt més gran. Exòtica, valenta, tornillo, aguacate... Aguacate no. No dona temps de créixer aguacate. No en tindrem, No, els aguacates, a més, els albucats, és una planta que necessita molta aigua per cultivar-les. Per tant, albucats crec que a l'espai no arribarem mai a tenir-ne. Lavadora? Com que lavadora? Bueno, sempre hi ha algun graciós o graciosa, doncs, que... Molt bé. Bueno, en tot cas, no hi ha coincidència de paraules, és a dir, hi ha algunes que pel seu significat sí que podrien agrupar-les, no? Exòtica, flipant, diversió, però no hi ha coincidència exactament en la paraula. Molt bé, aprenentatge, bueno, alguns ja s'estan sobrepassant. Convivència, no, està molt bé. Curiositat, he vist per aquí. Ho deixem aquí amb vosaltres. Us deixem que, si voleu afegir alguna cosa més, doncs ens ho comenteu. I bé, a partir d'ara ja us seguiran a partir de les preguntes que us vagin formulant, que nosaltres us fem arribar i que vosaltres doncs, respongueu i les farem visibles en el web d'Estem a l'Espai. D'acord? Moltes gràcies, Neus. Moltes gràcies, Cesca. Moltes gràcies. I que vagi molt bé el viatge. Ens veiem a la tornada. Molt bé. Perfecte. D'acord. Adéu. Molt bé. Per aquesta segona fase, doncs, us presentem l'espai en el qual visualitzarem la informació. Estarà... Disculpeu, que torno a presentar... La informació la podreu seguir directament des del web d'Estem a l'Espai. En aquest web anirem col·locant les vostres preguntes. Ara, de moment, està en fase de proves. A mesura que anirem recopilant les preguntes que ens heu fet arribar i les que fareu arribar en el futur. I aquí us anirem col·locant les respostes que des de Utah, des de l'estació de mar a Utah, doncs es vagin proporcionant. Aprofitem també per comentar-vos quins són, i anirem visualitzant també quins són els centres que participen en aquest seguiment. Aquests són els que de moment nosaltres tenim registrats, però segurament apareixeran més al llarg de tots aquests dies i us el col·locarem en aquest web. I ara els convidem a altres persones de l'equip perquè vindran a explicar-nos exactament com farem aquest seguiment
Tenim a la Verònica, tenim a la Mercè i la Eva sembla que al final no podia estar. Mercè? Tenia una reunió? Bueno, doncs Bueno, ja ho farem. és que no ha aparegut aquí. Per tant, No. us expliquem exactament què és el que us proposem. A part de fer el seguiment que pugueu fer, tal com han dit elles, en el seu propi espai de comunicació i de visualització de seguiment de la seva missió, hi ha una altra possibilitat que és la que nosaltres oferirem aquí. Una és, ja us ho he comentat, formuleu preguntes i nosaltres traslladarem la tripulació i les visualitzarem aquí. Però hi ha una altra proposta també que us volíem fer per si resulta atractiva. Mariona, tenim preparada? Molt bé. Doncs, Mercè, si la vols explicar. Vale, una mica la proposta que volíem fer des del programa STEAMcat era llançar-vos reptes per tal que vosaltres poguéssiu treballar amb els vostres alumnes, però que també alhora us ajudés a fer les preguntes, no? A guiar aquestes preguntes cap a les Hipàties, no? Les noies de la missió Hipàtia. Llavors, a partir d'avui treballarem amb el tema i publicarem, i estarà aquí penjat aquí en la web de l'Estem a l'Espai, doncs tots aquests reptes una miqueta més desenvolupats. I aquí anem mirant alguns dels exemples que cal preveure, per què anem a anar a Mart. Tot això ja els anirem desenvolupant i estaran aquí penjats. A la web Estem a l'Espai. Molt bé, afegim a la Eva, que al final ha pogut connectar-se una altra vegada. Hola, Eva. Comentar-vos, la Mercè i la Eva són dues companyes també d'aquí del departament i la Verònica és una altra companya, però en aquest cas és de l'altre departament, és de Polítiques Digitals. És també una de les responsables precisament de que tota aquesta proposta us arribi a vosaltres, no? Si voleu, Eva, si vols comentar, tu que havies dissenyat una mica tota la part aquesta de l'experiència. Tens el micròfon tancat, Eva. Disculpeu, però al departament resulta que també falla la connexió. Primer de tot, jo, una de les coses que volia ser quan tenia 10 anys era astronauta. Després soc artista, no? Però aquestes coses van com han dit elles. Llavors, la idea és presentar també una trajectòria on puguem posar-nos en el lloc de les persones de les Hipàties que realitzen aquesta experiència, puguem d'alguna manera imaginar-nos el que elles han hagut de pensar i presentar una mica aquest procés, no? Des de l'inici, se m'acut anar-me'n a fer aquesta missió, què he de pensar de tenir, no? Que la primera cosa és, per exemple, fer un equip, pensar com em dic, qui hi haurà d'estar, com ens podem dir, per què ens podem dir d'aquesta manera i no d'una altra, quin sentit té dir-nos d'aquesta manera, què m'he d'emportar, per què m'he d'emportar unes coses i no unes altres, quines limitacions hi ha per anar a Mart en quant tant a volum com a materials, no? Potser hi ha materials que poden interactuar amb la missió i no són recomanables. Potser hi ha materials que són massa pesants i s'han de substituir, quina roba m'he d'emportar, com la rentaré, com em gestionaré, no? Que implica que és diferent si soc dona que si soc home. Han parlat de diferents trajes especials, amb la qual cosa aquí també hi ha coses que potser hem de pensar, no? També per generar preguntes que no siguin, que siguin com més detallades, aprofundides i buscades, no? La idea és donar un marc obert que permeti anar tan deep, tan profund com vulguem anar, no?
que tots puguem trobar on baixem, no? Quan arribem allà, què ens passarà? Com estarem? Com conviurem? Que també ja hem parlat, no és fàcil estar durant un temps aïllat i tancat amb unes persones que ens coneixem, fins i tot si ens coneixem molt, no? Fins que no tanques amb algú i estàs un temps amb ell, doncs no sorgeixen aquests problemes de convivència, de sempre deixes el raspall de dents fora de lloc. Una pregunta és com em rentaré les dents, no? Tot això va com passant, no? Què faré allà? Quines diferències hi ha entre fer això a Utah i a Mart? És ben bé igual, quins canvis hi ha. Han parlat de diferència de gravetat, no poden simular com creixeria una tomata a Mart amb un terç de gravetat, que passarien coses, però poden simular unes altres coses. Quines poden simular i quines no poden simular. Utah té òxids fèrrics, com ha parlat o no en té. La Neus ha parlat d'òxids fèrrics, o no en té i com ho fan, no? Quines condicions hi ha que ho fan un lloc idoni per simular, i quines diferències hi ha, que vol dir estudiar quines condicions tenen els dos territoris que fan que això es desenvolupi d'aquesta manera, no? La idea és, com hem dit, fer com aquest recorregut, no? D'anar passant per totes aquestes etapes, l'abans, el durant i el després, perquè pugueu enviar tot el que us vagi sorgint en aquest abans, durant i després durant la missió. Llavors, anirem ampliant tot el material des d'ara fins que acabi la missió. Molt bé, doncs ja us farem arribar aquesta plantilla perquè els vostres professors, professores decideixin si la utilitzen aquesta o fan alguna altra proposta diferent. I anirem proposant-vos també possibles reptes al llarg d'aquestes 2 setmanes que estiguin tancades en la base espacial de Utah. Verònica, realment l'experiència està resultant força interessant. La participació és bastant notable. Hi ha hagut com 40 connexions. Ja hem comentat que inicialment al darrere d'aquestes connexions segur que hi havia grups classe, no alumnes específicament, la qual cosa fa pensar que que serà un seguiment molt atractiu, no? I molt més quan això comenci a publicar-se a través dels mitjans de comunicació, que segurament tindran bastant eco. Voldries afegir alguna cosa més, Verònica? No, simplement agrair-vos a tots aquest interès. Per nosaltres és una gran satisfacció. Bé, el que estem impulsant una mica és un pol d'innovació en temes d'espai aquí a Catalunya i, per suposat, tota la vessant de talent és imprescindible treballar-la i treballar-la quan abans millor. Per tant, que iniciatives com la d'Hypatia puguin tenir l'interès que està despertant en escoles és una satisfacció molt gran i una oportunitat que estem contents que es pugui aprofitar. I, sobretot, no només per la temàtica espai, sinó pel fet de tenir l'equip Hypatia, 9 referents femenines de gran rellevància i que poden ser molt properes a tots els nois i noies d'escoles. Així que aprofitem al màxim aquesta oportunitat i no dubteu en enviar totes les qüestions, preguntes que pugueu tenir al respecte per aprofitar-ho. Molt bé. Eva, Mercè, algun afegit? Que seguirem molt atentament a les Hypatias i que, com ha dit la Verònica, és un luxe poder tenir aquest equip femení a l'espai i poder-lo seguir des d'aquí. Molt bé. Doncs moltes gràcies per la vostra participació. Llegirem les vostres preguntes, les formularem a la tripulació, les col·locarem en el web i us convocarem allà cap al mes de finals de maig al juny, quan hagin tornat i es tornaran a la primera setmana de maig, és a dir, acabant el 30 d'abril, però
ens han dit que una vegada que acabessin, lògicament han de recuperar una altra vegada les seves vides professionals i personals i ens van demanar que la nova trobada fos allà cap al mes de juny. Entre altres coses perquè també tenen uns compromisos amb els seus patrocinadors de que les primeres declaracions públiques que realitzin en nom d'Hypatia les facin en uns espais molt concrets. I això sí que ha condicionat també el que la nostra reunió fos una mica posterior a aquesta que sembla que se celebrarà cap a mitjans de maig. Us convocarem més endavant. Us agraïm la participació i esperem que sigui molt interessant tot el conjunt de preguntes que ens formuleu. Fins a la propera. Adéu. Fins a la propera. Moltes gràcies.